No donguis cops, que mos la càmera. Estem fent un nou trípode. Mira, Sant Andreas. Adéu. Ei, què tal? No sé com es dirà això, jo sóc en Jacint, esteu veient a través del meu canal de YouTube, que em coneixeu de sobres, en Marc. No sóc el seu ell, ja. Això és que abans hem gravat hem tingut que tallar perquè ha aparegut la meu filla. Pots posar-ho al final, com a Tomàs Final. No, però és que no es pot veure la nana, se suposa, però bé. A la merda tot. Sí, és que... Total, anava a dir, vivíem junts. Vivíem porta per porta. Exacte. Però ja no. I ens coneixem tots de la vida, vale? Sí. Jo no porto la samarreta perquè sigui un podcast aquells que imita les sotanes, sinó que la porto perquè estem de càmping i porto la samarreta al Barça. En francès m'ha dit a la Madrid. Ui, mira. Tot dit. De què va això? Doncs el repte és que fem 4 dies aquí, intentarem fer 3-4 videopodcasts explicant-vos què tal l'experiència aquí al càmping. Sí, perquè el del dimarts no crec que el fem, estarem rebentats ja. L'haurem de fer abans. No em donarà temps a veure tant, però bueno. Comencem pel principi. On estem? Estem a Taxó les Pins, que això està a Argelès-sur-le-Mer. Sí. La mer. No n'hi ha de ser. Però sí, al sud de França. I a veure, és el teu segon any? Segon any. Jo en porto 3. Tot va començar perquè el meu dona li agradava molt anar a càmping i el que va fer va ser venir aquí amb la seva germana i, que maco, i em va estar donant pel cul fins que em va arrastrar, fins que va aconseguir que jo vingués, vaig dir, està bé, però és com quan ets petit que no vols anar a un lloc i dius, però si ve el meu amic, mira, em vaig molt passar. Bueno, al principi vas venir tu sol. Vaig venir, jo soc tampoc amb la dona, sí. I un dia ens vam trobar, no sé si una barbacoa o alguna cosa, vas estar parlant i clar, saber que ell no ho suportava va dir, no està mal. Jo dic, si en Jacint diu que no està mal, pot ser la bomba. I a partir d'aquí, com els clubs de futbol... Va venir el meu cosí tot, Sí, meus cosins, però van ser les dones que ho van organitzar. Sí. Bueno, com sempre, jo no foto res, Jo només treballo fora aquí, no. A veure, per qui no hagi vingut mai a Taxó les Pins, com és aquest càmping? Familiar, íntim, no molt gran, no? Sí, no és exageradament gran. M'agradava perquè era com petit. M'agradava, ja per l'any passat. Sí, no, dic m'agradava perquè no hi havia molta gent, però aquest any la cosa ha canviat. Sí, o sigui, però no sé com dius, hi ha gent, però tampoc ho he vist pecat ara. Home, ara no per estar on està tots cuits ja, però realment jo he vist més gent, He vist més gent a la piscina, he vist més gent a la recepció. Ja no hi he anat. A la recepció sí, horrorós. Tobogan he hagut de fer més que un tobogan per tirar-me, L'any passat era pujar i baixar. Jo no baixo perquè em quedo enganxat tota l'estona. I em tinc que anar arrossegant i veig nens que es van tirant darrere. A més, ens han tret. L'any passat hi havia un monitor molt maco, molt simpàtic. Era guapo. Dèiem el tio bueno. El tio bueno, sí. Hi havia el tio bueno i el negre. I vam tirar els trastos. Ja faig així, però tu també, tu t'hi vas fer una foto. Jo no vaig arribar a fer una foto. Bueno, perquè el vam enganxar el dia que marxava, i la meva dona li feia il·lusió fer-se una foto. I amb el cargol, què va passar? Que han canviat la mascota. L'any passat hi havia un cargol i aquest any un Teddy. No, però jo he vist una imatge en el qual hi ha el cargol, el Teddy, i depèn de la temporada ho haver-hi un o altre. Total, el que hi ha en el càmping és pista poliesportiva, hi ha futbol i bàsquet allà mateix, hi ha una pista de petanca, hi ha un parc infantil, hi ha un parc de petanca. Parc de petanca, és molt interessant. És que està molt bé. Hi ha una piscina que té com algun tobogan i merdes d'aquest. Diferents piscines, perquè no és una sola, són diferents. Sí, de fet són 3, no? 3 més una xarca. Que hi ha també com un parc infantil d'aigua, més petit al costat. Sí, amb uns tobogans més petits, mira que de parquecito, rotllo Pirates del Caribe. Mira-ho, M'ho has tret de la llengua. Em semblava que era Disney World. Disney és una merda al costat d'aquest. I després hi ha un bar-restaurant amb un amfiteatre, que això està xulo, està molt bé. I també hi ha bugaderia, boulangerie, i alguna merda més d'aquestes. Fui unes bessures grosses de l'hòstia, però grosses, Pots amagar-hi cadàvers. S'imagina. Sí. I a veure, la gràcia és això, que tot i que és gran, és molt familiar i acabes coneixent tots els que hi treballen. Sí.
Ja està bé. I per les nits hi ha ambient. Què hi fan, per exemple? Bueno, fan concursos de música, concursos de cinema, cosa que tu em vas trobar un any, jo no l'he vist. Karaoke, el karaoke és l'estrella per excel·lència. A més, bueno, coses per nens, Sí, activitats per nens. sí, hi ha minidiscoteques. Hi ha animadors molt Sí, canyeros. és la gràcia, no? És lo maco. Que tinguis. És lo maco. Que facin alguna cosa, Clar, i ara fem, per qui no hagi vingut mai a un càmping o no hagi vingut aquí en concret, com és un dia a dia teu, a quina hora t'aixeques, què fas durant el dia? Però això en el càmping o fora del Càmping. càmping? En el càmping. No ho sé, perquè encara no m'hi he aixecat aquest any, però bàsicament és aixecar-me, beure'm una cervesa, veure la família com esmorza i canviar de galó per anar a emprenyar el meu amic. Sí, això Perquè tornem a ser veïns, ara, Sí. veus? Això és cert, o sigui, com que tenim criatures a les mateixes edats, les criatures van i venen. Hi ha un merder. No saps qui tens. Ara mateix fa un rato estava en el meu i diu, qui dormirà amb qui? Dic, ui, aquí sobre una nena, no sé d'on t'ha sortit, saps? Pensava que era l'Abril, no era una de l'altra del bungalow. Quan l'he anat per tocar xisclat, dic, bueno, deixa'm-la tornar. Però està bé, està bé. No, la gràcia és que quan arribem el primer que fem és anar a comprar cerveses, ficar la nevera a tope. La nevera no refreda una merda. A hores d'ara, ben xupada a les... Quina hora ha sigut? A les 11? A les 11 encara no refreda. O sigui, poso unes quantes al congelador, d'allà els atrec, els poso a la nevera i pujo les altres, però clar, mentre les altres es glacen i vaig intercanviant. Per tenir cervesa freda has de tenir un títol d'enginyeria. Però ho he aconseguit, està freda de collons. No, sí, ara sí. Ha perdut el gas. I la gràcia és, nosaltres ens passem el dia beguent i anar passant el dia com pots. Sí. Clar, és no fer res, Jo he agafat un mal de cap. beure, anar a la piscina, Torrar-te. torrar-te, En tots els sentits. Sí. La pelota va dir, ui, t'has torrat, mar. Dic, collons, dic, doncs només n'he begut 4. Diu, no, em referia al sol. Dic, No, però, a veure és divertit, perquè llavors dic, és petit, familiar, a vegades a mi l'any passat se'm va anar a la flapa i em desperto a la migdiada, tothom estava dormint i vaig dir, doncs me'n vaig a veure què trobo, i em vaig trobar el monitor ja fent exercici. un monitor... Sí. Bueno, no sé com... Era Carbloveix, però musculós. Sí. I Buscat. era negre, no passa res. És que a més aquí a França hi ha molt de negre. Però explica allò de que et van filar a la barra. Això a mi m'ha... Sí, No m'ho havia explicat, ha sigut aquest any. sí, perquè, bueno, clar, jo amb tota la papa d'haver dormit i borratxo, em vaig apuntar allà, ens van fer exercici, jo queia, la veritat, i al final ens van fer dominades i ell em va agafar per sota. Jo el que més recordo és que et vaig trobar i dic, què és això, no enteres? És que amb un negre allà a fer exercici i tal, i tenies una cara, com, no sé, se't veia Complicat. complicat, el veia molt feliç. Em va parlar molt bé, de fet. No, sí, us ho recomano, a marxar. O l'han fotut fora, que no ho sé. No sé el motiu, però O no. no l'hem vist o l'han fet fora, sí. Com el guapo tampoc. El guapo tampoc hi és. Per això dic que aquest any... O cada any n'acabes tinguent un de favorit, de preferit, de monitor, de... És que Sí. tampoc són monitor. El del bigoti... És que jo l'he vist el bigoti. Les cerveses. Les cerveses. No, per exemple, aquest any d'animació són 3, que és en Batman. Batman, aquí... Clar, explico l'anècdota, perquè han fet minidisco. Minidisco i clar, diu, preparem una sorpresa... Pum! I surt en Batman. Surt en Batman, amb la música de Marvel de fons, i dic, vale. I diu, però espereu que surt un altre. Qui voleu tots? Qui voleu? Jo pensava, pues sortirà l'Spiderman, que és el dels... la Wonder Woman. Però la Wonder Woman ha sortit el tio fibradet, amb el bigotet, i amb un vestit que, clar, els pectorals estaven a punt de saltar i es havia d'anar pujant el vestit. Quedava prou bé i mono, però... I de fons, com no, Marvel. De Marvel. Que diuen, vale. Qui va crear Batman? Stan Lee. I bueno, han intentat tenir allà fer d'animadors amb els nens, vinga, veieu, i veies el plànol dels nens i els nens la veritat estaven així. En plan... També hem d'explicar les condicions. Però això no era Marvel, papa? És primer dia, o sigui, és pont llarg, i és el primer dia. Famílies catalanes que arriben aquí, tot en francès, van perduts. El segon dia ja agafen confiança, o sigui, el primer dia costa bastant. S'ha vist bastanta gent, catalana i espanyols. Però
Però això és culpa de la publicitat, eh? Sí, és que la meva dona té una teoria. La teoria. La teoria. Que diu que putos mitjans de comunicació. Però TV3 no, eh? TV3 mola. Mola molt. TV3 també. Mola molt. Vull dir, no. Però diu que els mitjans de comunicació catalans no paraven de fer publicitat. Veniu al sud de França. Està tot tirat. Que és veritat, o sigui, la qualitat és millor i el preu és més barat. Sí, de fet he trobat un veí del meu poble precisament aquí i ens ha explicat que havia estat, no diré noms perquè no ens paguen, però ha estat en un càmping català allà a Pals, però no diré noms, No. I bueno, li han fotut una terrissa, el doble que aquí. I els mateixos dies. I els mateixos dies, si a sobre li parlaven en francès, fet en català, vull dir. Que ja va, o sigui, els càmpings aquí, sobretot sud de França, que és el que coneixem, la meva dona n'ha anat a bastant ja. I diu que és això, que la qualitat-preu està molt i molt bé. I a més que cuiden molt per les criatures, que els altres càmpings més a Catalunya potser... Sí, no. I a Catalunya, a part de car, és que el tracte és dolent. És el primer que vinc és aquest, A mi m'han dit... Però un amic d'un amic m'ha dit que no... La dona d'un amic. Però està bé. Un dels grans problemes quan estàs en un càmping és el menjar. És difícil, això. Perquè, per exemple, vosaltres intenteu no cuinar No, cuinat una merda ni cuinarem. M'ho he comprat tot preparat i fet. i vosaltres vau comprar a un lloc de plats preparats. No diré nom, per un. Vale. Allà a Vilafant. Les forques. Aquí m'ha pillat, és veritat. I nosaltres el que fem és anar a comprar al supermercat també plats preparats, però al supermercat. Clar, és complicat cuinar aquí perquè, clar, vols cuinar alguna cosa, sempre et falta alguna cosa, que no hi ha sal, no hi ha oli. I a part de faltar, venim de vacances. Hem vingut a no fotre res, no? Depèn, no sé. No? O sigui, tu estàs més tranquil quan treballes o quan vens aquí? Sí, no ho sé pas. Perquè No sé pas, hi ha hagut molts moments de conflicte, és que avui s'ha fet molt llarg. Sí. S'ha fet molt llarg perquè Però també ha sigut la calor, el viatge, l'embotellament. els nens estaven molt nerviosos, portem almenys la meva, porta uns dies horrorosos, que està mega excitada. No, els meus sempre. No, ja no ha sigut avui, és cada dia. No sé, Per això jo a les 7 del matí surto per la porta de casa i després m'ho explica la meva dona. Em diu, estan irritables, estan insuportables. no, i que es fa cansat, i és cert que avui feia molta calor. Molta. I jo feia molta pudor, això també ajuda a crear conflictes. Estic tapat, no ho he sentit. És que avui, és que clar, s'ha barrejat el desodorant, la colònia, la suor, la crema solar, més que no m'he pogut dutxar en tot el puto dia, Menys mal que no has vingut a la piscina, si no... s'hagués buidat. Haguéssim fet net. Me'n tiro a la piscina i és com tirar una espiga efervescent. Evacuen la zona, evacuen. Putos catalans, Per favor, No, Però sí, és complicat. Per això s'ha de dir que nosaltres agafem uns bungalows que tenen aire condicionat, que sí està molt bé. Sí. Però l'any passat, i jo ahir ho dejo, eren de colorins. I la meva filla només arribava i diu, papa, aquest bungalow no és de color. I dic, bueno, filla, no passa res. I se m'ha posat mitja plorar. Quin pare més comprensiu. Tranquil. De color. No és de colorins. Dic, bueno, reina, què vols que t'hi digui? Jo dic, va. I és quan li has dit, calla, M'ha fet mal. calla el tònica. No, n'he fotut una cleca, dic, va, tira-ho. No, però Bueno. l'any passat vas tenir una bona rebuda perquè va sortir una font de merda. Hòstia. És veritat, l'any o passat sigui, va ser molt bo. Jo menjant-li al cap, està molt bé el càmping, has de venir, t'ho passaràs molt bé, el primer que fa quan arribes... És supernet, són supereducats, tot està superrecollit, i arribem al bungalow i no sé qui va ser que va anar al batre. Poder ser jo, a invocar el drac Xeren. I sí, només tirar la descàrrega, estàvem a fora i clar, no sé qui va ser. Que sos merda, d'aquí sos merda. I sí, efectivament, sortia merda. Era com Volcano, però pel jardí. Hi havia una tapa allà rebossant. Clar, perquè no ho veieu, però hi ha una espècie de terrassa i davant de la terrassa hi ha una espècie de... No serà un jardí, serà un espai, mira, Hi ha una arqueta, què és una arqueta? Una arqueta és on hi va la merda, és com una caixa enterrada a terra amb una tapa i allà hi van els tubos. Jo és que sé de què parlo. Sí, jo no. No em truqueu, no vull més feina. No,
Deixeu-me. Però va estar molt bé, ens vam fotre un fart de riure. No, sí. Vam olorar merda durant no sé quantes hores, però bueno, va estar molt bé. No, l'any passat ho vam passar molt bé perquè també va venir els primos El prim i també vam fer... és mig català, mig gallec. És difícil. Vam tenir les activitats de la nit van estar molt bé. Molt bé. Ens vam fotre un fart de riure. Vam riure molt. I d'aquí va sorgir els petancos. Clar, és que la gent no ho sap. Clar, nosaltres... La gent no ho sap i no ho sap ningú, perquè eren nosaltres, però bueno. O sigui, el que va passar és que a mitja tarda vam veure que tothom desapareixia del càmping i anava a jugar a petanca a una plaça que tenen de petanca, que he comentat abans. I nosaltres, com bons fills de puta, veient que estaven tots els francesos emocionats, vam dir, pues juguem a la petanca. Hem ajudat. Però Jo, per uns instants em pensava que ens fotrien tot el dia, perquè semblava que els anàvem a vacilar, perquè hi havia pros, hi havia gent que jugava molt bé i nosaltres estàvem fent els suts. No gosava dir-ho. clar, nosaltres no seguíem les regles, ens les vam inventar. Perquè si vas a França, què has de fer? Inventar les regles de la petanca. Aquells quan venen aquí condueixen malament, doncs nosaltres anem allà a jugar a la petanca com el co. I que, com que ens veiem malament i a la nit tenien que formar equips i ens demanava un nom, vaig dir, pues los petancos. Que va sorgir allò per putejar. Fixa't. Què pots... Petanco. I se't va quedar tant el nom que hem fet samarrates. Això no ho emitirem després, però bueno, sí, de fet sí, podem sortir amb la samarreta. Sí, demà. La meva és supercutre, és una samarreta de la feina aprofitada. A veure, s'ha de dir que la Ioli és agarrada. La meva dona, Jo vaig dir, jo faig el disseny pensant com fer les samarretes. I la Ioli, no sé, vam anar a dinar junts i no sé si va veure o no. No veu. Va dir que faré paper film, No. paper de Ho he vist en un TikTok o en Instagram que posen paper film amb una fotocòpia, la poses a la samarreta, l'escalfes i allò queda de collons. I sí, efectivament, estava allò amb calçotets a casa, em va portar la samarreta, me la poso, vaig fer així i va saltar. Estava com el cul, era com portar un carteró enganxat aquí i dius, m'acabo de dormir sobre d'algú i... Clar, a casa meu, com que no planxem. El que vam fer va ser anar a una botiga especialista. Ja pela. Però bueno. I ho vam portar a fer. Ja veureu com ha quedat. A veure, també em va tocar un bitxo. Em va tocar els pebrots, perquè jo em vaig matar a fer escuts superxulos, rotllo això. Sí. I ha quedat com el cul el meu. Com el micro. i tots deien... Ha quedat com el cul. Sí. I vaig dir, pues faré una merda. I vaig fer una merda. Pues el disseny més lleig que he vist en la puta vida. És boníssim! Bueno, almenys el teu no va en paper film, que el meu sí. No sé què és pitjor, almenys va consonat. Se n'enriuran més de mi que el teu davant. El meu... El bo del cas, ja acabant la història, va ser l'endemà d'aquesta nit de karaoke. Que anàvem a la piscina i la gent ens... Bueno, no és que ens pareix tan veiem però malament. ensenyava, mira, los petancos. El tio bueno ens va dir petancos. Però sí. I d'aquí surt el nom que avui també ens hem posat al concurs, que avui el concurs no l'hem entès, crec. Ja has posat los petancos? Sí, de no... Hòstia, arriba a sonar. De no me fica... Lo que ha hagut un tongo de l'hòstia, a mi, que em parla. Sí, és que era un concurs molt raro. O sigui, una excusa perquè la gent veiés. Deien una playlist i deien, tu tenies que fer una butlleta i dir les 3 cançons que tu creus que ballarà més la gent. I clar, les que tu apuntaves sorties a ballar. I clar, això feia que la gent anés a ballar. Sí. I després feia el recompte que tenies que fer el limbo aquell. Sí. Això no ho he entès gaire, però bueno. Sí, perquè comptaven abans, perquè hem vist que la gent feia trampes com en Marc, que podia passar 2 persones. No, jo no, he fet passar el meu fill diverses vegades. A mi no perquè se'n veu. Que tampoc ens han dit el premi, l'hem descobert més tard, el premi, que era una autèntica botella de vi blanc. No era rosat? Era rosat. No, era blanc. Surt del Sònic també. Però d'aquella Monte Palacio, jo barato, eh? Però bueno, podíem haver regalat 2, també. També. Clar, l'any que jo vaig participar en el concurs de... Són molt catalans aquests aquí del sud, francès. Nota. El concurs de cine van regalar una botella de cava. Ojo. Em va guanyar el fill Xampany, no, No, era cava. No, és veritat. És que, bueno, vam acabar malament. Sí. Vam acabar Però hi era, m'hagués agradat molt, sèrio. Clar, és que era jo contra tot França. És que Espanya-Frància. t'ho juro que era l'únic català que hi havia aquell dia, bueno, per a la meva filla, però
tot el que tenia en francès i jo competia contra tots els francesos i tenia que dir els títols de les pel·lícules en francès. Sí, el meu cap pensava primer en castellà, després en anglès i després intentava fer la traducció al francès. A saber. I vaig quedar segon perquè eren tots contra mi. O sigui, i vaig quedar segon. Em va tocar la polla, però bueno. Però hi haurà revanxa, o sigui... No va estar malament. França, prepara't. Mbappé, estàs acabat. Tinc enllamal. I res, demà el plan és primer anem a Auchan. Auchan a comprar merdes. Sí. Coses de cacauet. Però sí. Plats preparats. Més plats preparats. I gelats. Que és la dieta mediterrània. Aquesta és la dieta de vacances. Punt de tornetre. Després dinarem. I després no podem dir res perquè demà. Però quan arribem, dic, però quan arribem del súper, una mica de piscina. Sí, endavant. Vols de venir a la piscina? A mi no, és que no m'agrada. Però has de venir. Mira, l'únic bo que té la piscina és que podria veure qui corre per allà, però és com té les ulleres i no menja una puta merda. És meu, no? Però jo volia que m'acompanyessis per comentar. Mira, si que vols miri. Has vist l'altre? Ah, ho veig? Bueno, tinc les ulleres de sol, però... Graduades? Sí. Conyo. I la piscina ja no va. Jo els portava. Mira, el sec. El sec. M'he tirat pel teu bar amb les ulleres de sol. Però així anava baixant i anava mirant. Però està prohibit. No, a mi no m'han dit res, No m'han dit res. Em sembla que està prohibit. Bueno, si està prohibit, disculpeu. I ja està, o sigui que primer podcast ja complert i demà més. I pitjor un rato més. Sí, clar. El confessionari. Explicarem pas a pas com ha anat el dia. Sí. Hem sobreviscut, ja són les 11:40. Avui no ha sigut complet el dia, demà serà complet el dia. Sí, clar. A veure qui no ens aixequem, perquè jo m'aixeco molt aviat. I pel podcast de dilluns hi haurà el piscolabis dels poquets aquests, Vinotxo, jo el faria sobre 600 sortits d'allà, que pot ser la canya, això, És que resulta, diu, fan un dia de degustació i han tardat poc a apuntar-nos. Per cert, saps, no? Com va dir degustació, només parlen en francès. O sigui, tu i jo no ens enterarem del que vulguin. Mentre hi hagi vinotxo. Degustar. Formatge embotit i vinotxo. Ja està. Vinotxo. I a sobre no ho fan aquí, ho fan al poble. Sí, hem de marxar d'aquí. I conduir. Pues la Mònica, no? Que ve a veure la Mònica. I em veig amb autobús. Jo em pensava que venia la Ioli. Bueno, tornem a peu. Ha dit que només està a 6 quilòmetres. Home, 6 quilòmetres és part. No sé si... 6 quilòmetres, 6 minuts, ara no ho sé. 6 minuts en què? En cotxe, home. Sí que és 1 hora i mitja. Pot ser. Vale. No, bueno. Demà dilluns veurem com va i ho explicarem. Tranquil. Si no hi ha podcast és que no ens ha aparegut. Bueno, bona nit i visca Taxo. Si tardes 8 segons més a despedir-te. Apa, bona nit. Sabia si volia que digués.